Hola, em dic Mònica, però tothom em diu Minimoni. Quan vaig en bicicleta, sóc més ràpida que el vent. M'agraden les orenetes, els pastissets de crema de maduixa i escoltar els contes que m'explica la mare. A casa, sóc l'encarregada de les plantetes del balcó, perquè m'agrada regar-les i dir-los coses boniques perquè creixi més de pressa. Però, de totes les coses, el que més m'agrada del món és pintar. Amb els meus colors pinto milions de coses. Sé pintar marionetes vermelles, cels blaus i plàtans grocs. Fins i tot he pintat coets, pingüins i goril·les. Però no he pintat mai cap petó. De quin color deu ser un petó? El podria pintar vermell, com la salsa dels espaguetis. Definitivament no. Diuen que el vermell és el color de quan estàs empipat. I quan estàs empipat no fas petons. Verd, m'agrada el color dels cocodrils. Però no m'agrada gens la verdura. I la verdura també és verda. Ni el bròquil, ni les bledes, ni els pèsols. Bé, potser les carxofes una mica. Groc, m'encanta el color dels girassols. I de les bones idees, perquè les bones idees són grogues, oi? Però, tot i que els petons són dolços com la mel, no m'agraden les abelles. I si el pinto marró? Els petons són llaminers com la xocolata i màgics com el bosc a la tardor. Però... blanc com la neu, brillant com la lluna i les estrelles. Però els petons són càlids i la neu és tan freda. I petons de color rosa, deliciosos com els meus pastissets preferits? De cap manera. És que no puc suportar les fades ni les princeses. M'han dit que el blau és el color de la tristesa. De debò? No deu ser pas per tant. No m'agrada el negre de la foscor, ni el dels monstres, ni el gris dels fums. Però m'encanten els elefants, els rinocerons, els hipopòtams i les ovelles negres. Són divertits com alguns petons. La Minimoli està feta un bon embolic. Mare, tu saps de quin color són els petons? I vosaltres, què penseu? De quin color és un petó? Catacric, catacrac, que aquest conte ja s'ha acabat.